En el vídeo d'aquesta setmana de socials, que he titulat Drets i deures, parlarem una mica sobre allò que vam començar a fer la setmana passada, en la unitat número 3, a la unitat 3 del llibre, on parlava d'aprendre a conviure en una localitat, en un municipi, i si us recordeu vam parlar dels serveis municipals, de com funcionava un ajuntament, i vam dir també que perquè tot funcionés bé hi han d'haver uns drets i uns deures. I en aquest vídeo d'aquesta setmana us vull parlar una miqueta d'això i m'agradaria que reflexionéssim sobre això. Mireu, cada país elabora unes lleis, que són les normes que cal seguir. D'acord? Això és només per començar, perquè us fixeu una mica en tot el que parlarem avui. Cada país fa unes lleis, unes normes, que són les que cal seguir, i cada país en fa unes de diferents. D'acord? És important que pensem que aquestes normes que cada país fa són diferents perquè les realitats són diferents. Per exemple, anem a posar un exemple. Imagineu-vos que a Espanya o a Catalunya, per exemple, hi ha una llei que parla sobre la construcció de cases a prop del mar, a prop de la costa. Sí? Hi ha una norma que diu quants metres de distància hi pot haver entre les cases que es facin i la costa, per preservar, per conservar l'entorn que hi ha a prop de les platges, a prop dels penya-segats. Clar, aquesta norma existeix aquí, aquesta llei existeix aquí, però aquesta llei, per exemple, no tindria sentit que existís a Àustria, sí? Per què? Perquè Àustria és un país que no té mar. Per tant, és absurd que hi hagi una llei que parli de quants metres hem de construir prop del mar, sí? Per tant, hi ha lleis que són pròpies d'alguns països. Hi ha uns drets i uns deures a cada lloc del món, com he dit abans, però n'hi ha uns que són universals, és a dir, cada país, cada lloc en concret, fins i tot cada poble o cada ciutat, pot tenir unes normatives. Però hi ha uns drets i uns deures que són universals, és a dir, que hauríem de respectar i complir tothom a tot el món. Sí? Els drets universals són aquells que haurien de complir a tot arreu. I quins serien aquests drets universals? Doncs els que vam parlar en el vídeo anterior. El dret a l'educació, el dret a la sanitat, el dret a la protecció, que tothom se senti protegit, d'acord? El dret a ser respectat, sí? El deure de respectar a tothom, l'obligació de respectar a tothom, sigui qui sigui i pensi el que pensi. Per tant, hi ha uns drets universals. Tot i així, hi ha països on no hi ha democràcia. Aquesta paraula va sortir en el vídeo anterior. Hi ha drets universals que no es compleixen. És a dir, hi ha països on hi ha drets universals, drets fonamentals, com el dret a l'educació, el dret a la sanitat, que no s'estan complint. Per tant, si no es compleixen alguns drets universals o tots aquests drets, no podem parlar o difícilment podem parlar de democràcia, d'acord? Llavors parlem de dictadura. La dictadura és allò que és contrari a la democràcia. I anem a veure quines són aquestes diferències principals. A la democràcia i a la dictadura. Us he posat aquí algunes imatges. En una democràcia hi ha drets universals i fonamentals. I quins són? Doncs aquests que hem dit. Llibertat d'expressió, és a dir, que tothom pugui dir lliurement el que pensa, dret a manifestació, a manifestar-se quan hi ha alguna cosa amb la que no s'està d'acord, de vot, sí, dels majors de 18 anys que puguin votar aquella persona que creuen que pot fer les coses millor, d'educació, etc. En la democràcia hi ha d'haver aquests drets universals. Però hi ha països que viuen en una dictadura, que és el contrari, un país on viuen una dictadura és un país on no hi ha llibertat d'expressió, on no hi ha llibertat de manifestació, o no hi ha dret a vot, o les persones no tenen tots el dret a educació o el dret a la sanitat. Alguns països que ara viuen en democràcia van viure en una dictadura bastants anys, doncs com és el cas d'Itàlia, o d'Espanya, o de Xile, o de Romania, per exemple. Hi ha molts països en el món que van viure una dictadura i ara potser viuen en una democràcia. I ara us he posat aquí algunes diapositives, alguna part del vídeo, per parlar d'algunes curiositats, d'algunes coses interessants sobre alguns drets a tot el món. Diu aquí, sabies que el 20 de novembre se celebra el Dia Internacional dels Drets dels Infants? Això és important. Hi ha un dia, en tots els anys, que és el 20 de novembre, que se celebra el Dia Internacional dels Drets dels Infants. I què es fa aquest dia? Aquest dia serveix per recordar a tots els països i governs de tot el món que han de fer el possible per garantir que tots els nens i totes les nenes, que tots els infants tinguin dret a l'educació, a la sanitat i a la protecció.
és a dir, tots els nens tenen dret, totes les nenes tenen dret a que els protegeixin de qualsevol cosa que els pugui passar. Sí? Com que hi ha llocs del món on això encara no passa, encara necessitem un dia com aquest per recordar que és necessari que els infants tinguin drets arreu del món. I us he posat algunes fotografies com a exemple, i ara us les explicaré. Mireu, en la primera imatge hi tenim unes ruïnes molt antigues, unes ruïnes romanes de la ciutat de Petra, Jordània. És una ciutat que visiten molts turistes al llarg de l'any. D'acord? I en aquesta ciutat, en aquestes ruïnes hi ha una sèrie de persones que hi treballen, doncs, amb camells, amb carros, per passejar la gent, sí, pels turistes que vagin d'un lloc a l'altre. I a l'entrada d'aquest jaciment hi ha un cartell amb la imatge d'un camell i un nen. I avisa els turistes i els diu: si veus algun nen que està treballant fent passejos als camells o fent passejos amb carro, sí? Avisa a la policia o a les persones que s'encarreguen d'aquest lloc turístic. Per què? Perquè hi ha molts nens, hi ha moltes famílies que potser els seus pares doncs, no tenen suficients diners, no tenen suficients recursos econòmics i s'emporten els fills a treballar. Sí? I en aquests cartells s'indica: avisa'ls perquè aquests nens, aquestes nenes no haurien d'estar treballant aquí, haurien d'estar a l'escola. Per tant, hi ha llocs del món on això encara passa. O la segona imatge, si us recordeu, vau fer una comprensió lectora fa unes setmanes que ens parlava del Nepal. Doncs mireu, el Nepal també és un país on molts nens, moltes nenes, no tenen garantit l'accés a l'educació i des de ben petits s'han de posar a treballar. Pel que sigui, perquè les seves famílies són pobres i perquè necessiten posar-se a treballar. Per tant, fan treballs i, a més, treballs durs. I això ho podem trobar en molts països asiàtics, ho podem trobar al Nepal, a la Índia, etc. D'acord? Per tant, encara hi ha llocs del món, com podeu veure, on no tots els nens i nenes tenen accés a aquesta protecció, a aquesta educació. I per últim, la tercera imatge que us he posat és sobre un documental. Aquest documental us el penjaré també a la pàgina web perquè el pugueu veure quan tingueu temps. És un documental que jo crec que us agradarà molt. Aquest documental es diu El camí per anar a l'escola, o alguna cosa així. Aquest documental ens parla de diferents situacions de nens que han d'anar perquè volen a l'escola i tot el camí que han de fer. Sí? Nosaltres tenim la gran sort de que quan anem a l'escola sempre hi ha algú que ens hi porta. Pare, la mare, l'avi, l'àvia, amb el transport públic, amb el cotxe o caminant. Però aquests nens i nenes han de fer un trajecte molt llarg des de casa seva fins a una altra població, moltes vegades caminant i amb molts obstacles, per arribar a tenir aquest dret a l'educació, per poder anar a l'escola. És un documental que us recomano perquè és molt interessant, si no l'heu vist. Sí? La segona imatge, la segona curiositat que us volia explicar. Diu, sabies que durant molts anys les noies a Espanya no tenien dret a anar a la universitat. A Espanya i a molts altres països, Helena Maseras va ser la primera dona a Espanya que va poder estudiar a la universitat, que va poder estudiar concretament la carrera de Medicina. Què passava abans? Altres noies, abans que ella, havien pogut anar a la universitat, però disfressades de noi, és a dir, per fer-se passar per nois perquè les poguessin deixar entrar a la universitat. Què passava? Que abans d'elles els homes o les persones d'aquella societat consideraven que les dones havien de fer un altre tipus de feina i que no podien anar a la universitat. I com que hi havia moltes noies que no hi estaven d'acord, al principi van començar a anar-hi disfressades de noi, fins que Helena Maseras va ser la primera dona que va ser admesa a una universitat. I després tenim altres exemples, per exemple, el de Concepción Arenal o el de Martina Castells. Martina Castells va ser la primera dona catedràtica d'universitat. Sí, concretament també de Medicina. Què vol dir catedràtica? Vol dir que va ser la primera professora d'universitat, per dir-ho així. La primera professora d'universitat en aquella època, sí, a principis del segle XX, era una cosa impensable, gairebé ningú s'ho hagués pogut imaginar. I també en el cas de Concepción Arenal, que va ser una de les primeres dones a anar a la universitat aquí a Espanya. I la tercera curiositat de la que us vull parlar, diu, sabies que en alguns llocs del món encara es produeixen matrimonis concertats? Un matrimoni concertat és un matrimoni en el qual una família i una altra decideixen que els seus fills s'han de casar, encara que no es coneguin. Sí? I no tenen dret aquests nens, aquestes nenes, a estar amb la persona que potser ells voldrien. Els obliguen, d'alguna manera, a casar-se,
perquè hi ha dues famílies que tenen interessos econòmics o interessos d'altres tipus i llavors decideixen que un fill o una filla es casin. I a vegades fins i tot hi ha alguns països on arriben a casar a nenes petites. O sigui, això hi ha molts organismes que consideren que això està malament i han fet moltes protestes perquè això vagi canviant. Però encara avui dia, malauradament, aquests matrimonis concertats en alguns països encara existeixen. Per tant, si us hi fixeu en tot aquest vídeo hem parlat de diferents drets. Del dret a l'educació, del dret a la sanitat, del dret a estar protegit i en aquest últim cas també el dret a estar, a viure amb la persona que tu vulguis. Per tant, això és important. Sí? Tot això que hem parlat en aquest vídeo us pot ajudar, us pot donar pistes per l'activitat que trobareu a continuació, que la trobareu penjada tant a la plataforma com a la pàgina web aquí sota, d'acord? Jo crec que això us pot servir per reflexionar, en podeu parlar a casa també, perquè segur que també en saben moltes coses.